Tots tenim algun tipus de trauma. Potser no notem els efectes de forma conscient, però això no vol dir que no ens afectin. O a vegades no es manifesten fins que no es donen determinades circumstàncies. Traumes n'hi ha de molts tipus i ens poden afectar de forma molt distinta. Alguns d'ells funcionen com a alarmes de situacions de perill i que incorporen patrons de com gestionar determinades situacions i conflictes. Tant les alarmes com les formes de gestionar les situacions són construccions que hem incorporat nosaltres mateixos, d'una forma més o menys conscient, més o menys intencionada, i que en el fons busquen ajudar-nos, però que no ens serveixen, ens resulten desadaptatives. Molts de vosaltres teniu la curiositat de saber com funcionen els traumes, com es formen i com ens afecten. Per això he cregut interessant expressar-vos com es crea una tipologia de traumes que s'anomena la indefensió apresa. La majoria dels humans hem viscut aquesta indefensió en algun moment de la infància i pot ser que en tinguem aquest trauma i no en siguem conscients. Entendre-ho ens permet comprendre què ens ha passat, com ho hem viscut, per què ens ha marcat i ens segueix vinculant de la forma en què ho fa. I potser el més important, com immunitzar-nos o com sanar aquests traumes. Benvingut a Pulsacions de Psicologia. Soc Jordi Planas, estudiant de Psicologia, i m'encantarà aportar-te valor en aquest tema. Deixa que et posi un exemple que ens servirà de guia per explicar el tema d'avui. Imagina un pare que cada dia a l'arribar a casa seva estomaca el seu fill i que el nen no pugui fer absolutament res per evitar-ho, ni demanar ajuda, ni trucar, ni fer res per parar el seu pare. En aquest cas, el fill es pot arribar a convèncer que està completament indefens i que sempre més que es trobi en aquesta situació patirà les mateixes conseqüències. Aquest seria un cas d'indefensió apresa. Si aquest és el cas, el nen desenvoluparà una actitud de passivitat i inhibició durant aquesta situació i també sobre totes aquelles situacions que s'equiparin amb aquesta. Per generar aquest trauma no és necessari que el nen visqui aquesta situació cada dia. El trauma es pot generar amb una sola experiència si la vivència li resulta prou intensa. La clau està en el convenciment de que la situació és incontrolable i en la percepció subjectiva de no poder fer res per modificar l'entorn. Una violació sexual pot generar un trauma d'indefensió apresa. La violència de gènere, el mobbing laboral, el bullying escolar. A més, aquestes diferents situacions que he posat com a exemple solen relacionar-se entre si. Així, una persona que ha viscut maltractament familiar té més probabilitats de patir bullying i de que aquest es mantingui en el temps. Entre altres raons, perquè davant d'una figura autoritària reaccionaran amb indefensió, no demanaran ajuda, no utilitzaran recursos per frenar l'abús, no estan empoderats, generen actituds de passivitat i inhibició davant de l'atac. I a més, perquè emeten un missatge no verbal de vulnerabilitat que ajuda a que els agressors els percebin com a potencials víctimes. La teoria de la indefensió apresa la va crear Seligman el 1975 i un any més tard la va reformular juntament amb Mayer. La idea bàsica consisteix en que si una persona està en una situació en què pateix una conseqüència negativa i no té cap eina per escapar, és a dir, no pot fer res per impedir-ho, hi ha la possibilitat de que ho interpreti com que no té cap control sobre la situació. I si passa això, hi ha el perill de que ho generalitzi a altres situacions. Es pot convèncer que està indefens davant no només d'aquella situació, sinó de qualsevol altra situació futura en què es trobi en el mateix context o en les mateixes circumstàncies. Quan això passa,
la persona deixa d'intentar resoldre la situació, s'estressa, es desmotiva, se sent indefens i ho pateix. Ha quedat traumatitzat. Per tant, tenim dues característiques, la sensació d'incontrolabilitat i la generalització. Si analitzem aquest experiment complet, entendrem com una persona es pot arribar a immunitzar davant d'aquesta situació i també quin procés ha de seguir per desprendre's d'aquesta indefensió. Per tant, us explicaré tot l'experiment. Aquest experiment el vàrem fer amb rates i consta de 3 grups de rates i 2 fases. Però encara que es fes amb rates, les conclusions que s'extreuen serveixen per generar tractaments terapèutics en humans, que a més s'ha demostrat que funcionen. Primera fase, es feia un tractament preparatori. En el primer grup, que en podríem dir el grup neutre, no se li feia res. En el segon grup, que en podríem dir el grup escapable, se'l situava en una situació de perill, concretament se li aplicava una descàrrega elèctrica i si el donava la possibilitat d'escapar si feien alguna acció, per exemple, apretar una palanca. Era relativament fàcil perquè l'habitació on estaven és bastant petita i només hi havia una palanca. Aquesta palanca els dona control sobre la descàrrega, ja que apretant la palanca aturen la descàrrega elèctrica. El tercer grup, que podríem anomenar inescapable, aquest és el que queda realment traumatitzat. No tenen cap element de control. Per tant, facin el que facin, reben la descàrrega. Estan engabiats en una estància on no hi ha absolutament res. El fet de que no tinguin cap opció d'escapatòria, ni tampoc puguin fer res per gestionar l'atac, fa que puguin arribar a crear una sensació de total impotència, d'incontrolabilitat. Després tenim la segona fase de l'experiment. En aquesta, els 3 grups són sotmesos a la mateixa situació, en què poden evitar la descàrrega apretant una palanca, és a dir, com la que han viscut el grup de rates del segon grup, que hem anomenat escapable. El resultat és que el grup inescapable, és a dir, el que a la primera fase va tenir una situació de total incontrolabilitat, és el grup que en aquesta segona fase té més dificultats per gestionar la situació i apretar la palanca. I la majoria d'aquest grup no arriben a fer res per impedir la descàrrega. A més de la incontrolabilitat, tinguem en compte que tampoc saben quan hi haurà la descàrrega, ja que no tenen cap avís de cap esdeveniment, ja sigui una llum, un so, un altre predador o quelcom que es mogui. Per tant, a part d'una sensació d'incontrolabilitat, també es poden arribar a formar la idea de que existeix una total impredictibilitat. Per tant, a part de que no poden controlar l'esdeveniment, tampoc el poden preveure. És impredictible, que augmenta la sensació de vulnerabilitat i descontrol. Seligman ens explica que no és la descàrrega en si el que impedeix que els subjectes facin conductes d'escapada, sinó que és el convenciment de la incapacitat que tenen de controlar la descàrrega. Per tant, durant l'experiència de la primera fase, el grup inescapable, que és el grup de rates que no podien controlar la descàrrega, és el que ha generat aquest convenciment que en aquest context no poden controlar la descàrrega. Per això, a la segona fase no fan res. Estan convençuts que les conseqüències són totalment independents de les seves reaccions. Però, en canvi, en el grup escapable, el que hem vist que prèviament s'havia exposat a descàrregues, però que podia escapar apretant la palanca, els efectes posteriors d'indefensió apresa no apareixen. Per què? Doncs perquè han tingut sensació de control. Aquesta sensació de control és potentíssima, perquè no només ha fet que no patissin indefensió, no han quedat traumatitzats, sinó que a més han generat certa immunitat. Aquesta dada és superimportant, perquè posteriorment
quan viuen una experiència inescapable, en la seva majoria no queden convençuts de la indefensió. Des d'un punt de vista terapèutic, aquest fet és clau, perquè ens ensenya el camí de la immunització. En aquesta fase prèvia han après dues coses. Una, que sí és important el que ells fan. I dos, que l'amenaça és controlable. Aquests aprenentatges que es viuen amb tanta intensitat emocional, dolor, desesperació, angoixa, generen una memòria profunda que es grava a l'amígdala, on es connecta directament la informació de situació de perill amb les reaccions físico-emocionals que ens serveixen per preparar-nos per situacions d'atac, alerta, augment cardíac, adrenalina, etc. Tornem a l'exemple del pare que cada dia a l'arribar a casa estomaca el seu fill i que el nen no pugui fer res per evitar-ho. En aquest cas, el fill es pot arribar a convèncer que està completament indefens i que sempre més que es trobi en situacions similars patirà les mateixes conseqüències. Situacions similars serien en funció de la interpretació que el nen fa, que en aquest cas, per exemple, podria ser la presència d'una autoritat, estar en una habitació tancat, que no hi hagi ningú més, etc. El que succeirà és que aquest nen, quan es faci gran, si no ha sanat aquest trauma, continuarà sentint-se indefens. És a dir, encara que creixi, es converteixi en adult amb força i recursos teòricament per gestionar diferents situacions, quan es senti la presència d'una figura d'autoritat, de poder, o quelcom que ell relacioni amb el seu pare, sentirà ansietat i se sotmetrà. No farà res per buscar escapatòria, i això ho farà perquè tindrà interioritzat el convenciment de que no pot fer res per evitar-ho. Per tant, aquesta indefensió afecta tant el seu comportament com també a la seva capacitat d'aprendre. No es fixarà en els canvis de l'entorn, ni tampoc en els seus canvis personals, que ha crescut, que s'ha fet fort, que pot fer altres coses que quan era un nen no podia fer. I per tant, li serà difícil aprendre que pot gestionar la situació de forma diferent. Així, les conseqüències o efectes són de tres tipus. En primer lloc, de tipus motivacional. La persona es desmoralitza conseqüència del sentiment d'incontrolabilitat. El segon tipus és cognitiu, és a dir, la persona aprèn que no pot predir ni planificar l'esdeveniment d'indefensió. Per tant, deixarà de buscar solucions. I finalment, de tipus emocional, generant ansietat, por, apatia i pèrdua d'autoestima. Les tres conseqüències generen sinergies entre si i dificulten sortir de la indefensió. La desmotivació genera una actitud passiva, es tenen zero expectatives i, per tant, es genera desesperació. Des d'un punt de vista cognitiu o d'aprenentatge, es genera un biaix perceptiu. Encara que el nen hagi crescut i s'hagi fet gran i hagin ocorregut altres canvis a l'entorn que converteixin la situació en controlable, és a dir, en la que es podrien generar resultats diferents, la persona estarà menys atenta a aquests canvis i no els considerarà. No percebem les oportunitats. Per exemple, si ens canvien el profe de mates per un que té uns mètodes completament diferents i amb el que podem connectar amb ell i l'assignatura, no ho tindrem en compte. Ens serà difícil canviar l'associació que tenim interioritzada. En resum, fruit de la indefensió apresa, l'individu creu que l'èxit i el fracàs són independents de les seves accions. I des d'aquesta perspectiva, resulta difícil aprendre que les accions seran eficaces. Des d'un punt de vista emocional, el generar ansietat per la situació també genera un estat de vigilància augmentat que s'activa en situacions noves. Per tant, la persona se sent molt més sensible a tot allò que li pugui indicar la repetició del mateix esdeveniment.
T'has sentit identificat amb aquests exemples? Sents que alguna vegada a la teva vida t'hagi passat quelcom similar? La bona notícia és que la indefensió es pot revertir. Fins ara hem vist que hi ha dos aspectes claus per la indefensió: la interpretació d'incontrolabilitat de la situació i la generalització a altres situacions de futur. Per tant, totes les situacions que modifiquin la interpretació de falta de control i limitin la generalització ens seran útils per revertir els efectes. Per tant, totes aquelles accions que modifiquin la interpretació de falta de control i limitin la generalització ens seran útils per revertir els efectes. La interpretació d'incontrolabilitat canviarà molt si la persona tendeix a reaccionar de forma empoderada. És a dir, si per exemple ho veu com un repte. Les persones que no solen percebre el fracàs com una falta de competència propi, sinó que tenen l'actitud de veure el resultat com una falta d'esforç i un motiu per millorar, és a dir, com un repte, posen les seves energies en l'esforç positiu, en millorar. Per tant, solen perseverar en comptes de generar indefensió. Les persones que no tendeixen a generalitzar també solen ser més immunes a la indefensió. La clau estaria en creure que el perill es restringeix a circumstàncies molt concretes i, per tant, que no són generalitzables. Un aspecte que no afavoreix és que la persona sigui exposada de forma repetida al context d'indefensió, perquè aquest fet pot cronificar la indefensió apresa. Alhora que, com a tractament terapèutic, a vegades s'utilitza l'exposició a situacions de perill de forma molt disminuïda, perquè el pacient aprengui que té control sobre la situació i generar així un nivell d'immunització. Per tractar-la o per revertir-la, podem fer diverses accions, que dependran de la persona i del que ha viscut. Les diferents opcions de tractament es basen, per tant, en augmentar el nivell de control, disminuir la generalització, generar immunització i, en un segon nivell, en augmentar l'autoestima, treballar l'empoderament i aportar eines de gestió de conflictes. S'han desenvolupat moltes teràpies concretes per treballar tots aquests aspectes i aquí en teniu alguns exemples. Aplicar programes de desensibilització sistemàtica, assignació gradual de tasques, exercici de mini-constel·lacions, que són simulacions psicològicament dirigides i controlades amb ninots, programes de discriminació que tenen la finalitat de diferenciar el context concret d'altres possibles entorns, de manera que es limiti la generalització. O en alguns casos, per exemple, l'aplicació de teràpia psicològica conjuntament amb l'ús de fàrmacs. I fins aquí l'episodi d'avui. Cada 10 dies publicaré un nou episodi. Què opines? Què t'ha mogut aquest episodi de Pulsacions de Psicologia? T'ha fet reflexionar? Hi ha coses que no hagis entès o que creguis que seria interessant aprofundir? T'escolto. Envia'm, si us plau, els teus comentaris. Sí, molt important. Si t'ha agradat, si t'ha servit o creus que en algun conegut teu li pot ser útil, si us plau, fes-li arribar. Fent-m'ho m'ajudes enormement. Moltíssimes gràcies. Desitjo que hagis gaudit d'aquest podcast. Espero que hagis connectat amb tots aquests conceptes i que aquestes aportacions t'hagin resultat enriquidores. Des d'Indonèsia t'abraço amb força i ens veiem en el pròxim episodi de Pulsacions de Psicologia.